des de Sonrises de Bombai, un dels nostres objectius és promoure entre tots els ciutadans, grans i més petits, com vosaltres, els objectius de desenvolupament del mil·lenni. I ell us explicarà la importància d'assolir aquests 8 objectius i la importància que té que tothom, tots nosaltres, ens hi impliquem per aconseguir-los. Barcelona, my baby's gone. Barcelona, waiting for someone. So much people, but nobody like you. Tanta gente, nadie como tú. I never feel that way before I met you. That's why. Aquests objectius només els podrem assolir, ho heu vist, si entre tots col·laborem.